d'acompanyar-nos. Avui és festa grossa. No només es presenta un llibre, sinó que es completa una fase més d'un procés que va començar fa temps i d'un procés dels xulos. Molta gent fent coses junts, compartint, tirant endavant la seva feina, els seus projectes, aprenent junts. Això cada cop és més interessant, cada cop estem, com deia Cristina, menys pendents de la tecnologia i més pendents de la gent i de les coses que fa la gent. Per tant, content de poder participar d'un dia de celebracions i d'alegria. Dintre de les propostes d'un dia de festa major com el d'avui, havia la idea de fer una taula rodona perquè diferents persones, des de la seva trajectòria i la seva experiència, compartíssim, en cas de nosaltres, la seva particular mirada de què hi ha darrere de treballar en xarxa a l'administració pública. I tenim la sort de poder tenir cinc mirades prou diferents i, per tant, complementàries de l'intríngulis que hi ha darrere d'això de treballar en xarxa a l'administració pública. Tenim amb nosaltres el Joan Torrent, el de la dreta, el Jesús Martínez, el Didac Totres, el Carlos Merino i el Josep Lozano. Els presentaré, quan jo aquí la paraula explicaré millor cadascú qui és i què fa, tot i que segur que molts ja els coneixeu. I començarem pel Joan Torrent. En Joan Torrent, amic de fa molts anys, i ens hem de veure, és membre de la UOC, de la Universitat Oberta de Catalunya, és professor dels Estudis d'Economia i Empresa i també investigador de l'Institut Interdisciplinari d'Internet de l'INE3, que és el centre de recerca de la universitat. És economista i la mirada que fa sobretot aquests processos de la societat de la informació, el coneixement compartit, la gestió del coneixement, el valor del coneixement, em fa la mirada d'economista que em sembla cada cop més pertinent amb la línia de com es pot, quin és el valor per una organització d'aquest tipus de dinàmiques. Ell ho explicarà millor, però quan compren o venen una empresa, a vegades es va valorant els actius que té, els metres quadrats de fàbrica o les patents que té, però hi ha una cosa que és el capital humà dels seus equips, que si aquella gent marxés, l'empresa segurament tindria un altre valor. Però com tangibilitzar els intangibles de coneixement de les empreses és el que potser una reflexió sobre l'economia i la gestió del coneixement. Jo també, si em vulguis. Gràcies. Bon dia a tothom. En primer lloc, agrair al CESG la possibilitat de venir-nos a explicar. Està bé, vista la sala, està bé que des de la universitat sortim de la caverna i fem accions per posar llum a la denostada relació universitat-empresa. Jo voldria, tenim molt poc temps, són 10 minutets, és com un procés de castració això de deixar-nos només 10 minuts, però voldria presentar 5 idees al voltant de la problemàtica del treball en xarxa i del treball col·laboratiu a l'administració. Jo no ho sé fer d'una altra manera i per tant aniré del més general al més concret. Perdré una mica de temps fer algunes reflexions generals, però jo crec que val la pena que les compartim. Per tant, som-hi. Primera idea, la idea de l'economia i la societat del coneixement. Això molts de vosaltres ja sabeu de què va, però un minut només per explicar que estem davant d'un procés de canvi disruptiu tant a l'esfera econòmica com a la social. Estem davant a les portes d'una tercera revolució industrial, d'una cosa diferent, que té dos eixos principals. El primer, i no descobreixo res, és el procés de revolució digital, el procés de canvi disruptiu arrel dels usos massius de les tecnologies de la informació i la comunicació. I el segon, que està vinculat en aquest, és el procés de globalització econòmica, sobretot. És a dir, la capacitat que tenen avui les persones i les organitzacions de treballar i produir a escala global les 24 hores al dia. Per tant, hi ha molts processos de producció i moltes tasques de treball que avui es fan sense barreres d'espai i de temps. Aquestes dues coses interactuen entre elles i generen dos canvis radicals, tant per les persones com per les empreses, tant per l'economia com per la societat. Quins són? Primer, els processos de treball s'han modificat radicalment. Com? Doncs des de la perspectiva que avui tenim un aparell tecnològic instal·lat que permet situar el treball mental
al centre de l'escenari del desenvolupament professional. Per tant, el Charles Chaplin i els tempos modernos han passat a la història. Les tecnologies manufactureres que substituïen habilitats manuals han donat pas, han donat lloc a unes tecnologies digitals que substitueixen habilitats mentals i que situen el treball cognitiu en el centre de tot plegat. I això té, és un procés revolucionari, no havia passat mai a la història de l'home. I la segona cosa vinculada amb aquest procés és que per les necessitats del procés de globalització, l'activitat econòmica s'ha de transformar radicalment. I quan dic activitat econòmica, també dic sector públic, perquè el sector públic és un sector econòmic, entre altres coses. Com s'ha de transformar? Doncs s'ha de transformar des de la perspectiva de que els processos d'innovació, entenent la innovació com aquella aplicació intencionada de coneixement per fer tres coses, generar un nou producte, millorar el procés o millorar l'organització dels esquemes productius, estan a l'ordre del dia. Si les empreses i les organitzacions, i això també va pel sector públic, no són capaces d'innovar i d'introduir cultures innovadores que permetin diferenciar-se de la competitivitat global, les empreses i les organitzacions moren. Per tant, estem en un moment de canvi en el qual hi ha dos elements que són totalment nous, que no havien succeït mai, la qüestió del treball mental i la qüestió de la innovació. Amb dues ens permeten parlar avui d'economia i societat del coneixement, cosa que no podíem fer fa 20 anys. Segona idea, i vaig per feina. Aquesta és una idea que m'agrada molt a mi, però que no tinc temps d'explicar-la gaire, per tant, m'espavilo. Avui estem en una situació difícil. Aquest context de canvi, que us he comentat en la primera idea, és paral·lel amb un procés de dificultat. Quin és aquest procés de dificultat? Que tenim tres crisis amb una sobre la taula. I això és conscient, hem de ser conscients del que està passant. Tenim una crisi d'infraestructura, esquema marxista, si voleu, de representació social. Tenim una crisi d'infraestructura que és la crisi del finançament de l'activitat econòmica. No m'hi entretinc. Segon, tenim una crisi d'estructura, de model productiu, i això és una crisi especialment intensa a l'economia catalana i espanyola. Tenim un model productiu que no funciona i que s'ha de canviar. I en tercer lloc, una que no es nomena gaire, que és molt important i que té impacte directe sobre l'activitat del sector públic, és la crisi de la superestructura, és la crisi de la globalització. Amb la globalització passa un problema que ja havia passat al principi del capitalisme per una esfera inferior. Quin és aquest problema? Que l'activitat econòmica funciona a escala global, és a dir, món 24 hores, i la resposta institucional i política a aquesta activitat econòmica es dona des dels estats-nació. I per tant aquí hi ha un desencaix. Hi ha un desencaix entre l'àmbit d'actuació de l'esfera econòmica i la resposta institucional i política en aquesta esfera econòmica. I això genera infinitat de problemes que ara no tenim temps d'entrar-hi, però que és important destacar la llei. Tercera, treball en xarxa. Vist el panorama, clar, l'economia i la societat han canviat. I una de les principals manifestacions d'aquest canvi és la irrupció d'una nova forma de treballar. Aquesta nova forma de treballar, que és específica de l'economia i la societat de coneixement, l'anomenem treball en xarxa. Què és el treball en xarxa? És un conjunt de coses que no tinc temps d'explicar, però que a base d'ítems crec que us en fareu una idea. Primer, treballar en xarxa vol dir utilitzar intensivament les TIC, els fluxos d'informació, comunicació i coneixement. Segon, treballar en xarxa vol dir dividir el treball en funció del coneixement. Tercer, treballar en xarxa vol dir, ja ho hem dit abans, sobretot treball cognitiu no rutinari. Per tant, noves competències demandades als treballadors. Els treballadors del coneixement i en xarxa són diferents dels treballadors de la indústria manufacturera de tota la vida. Quart, i molt important, noves formes d'organitzar el treball. Això què vol dir? Equips de geometria variable, vol dir autonomia en la presa de decisions, vol dir organització per processos, vol dir control per objectius. Cinquè, noves pràctiques de gestió de recursos humans i noves relacions laborals. Hi ha tota la qüestió de la flexiseguretat, en la qual no es pot implantar un treball en xarxa si no es tenen presents que s'ha de gestionar el recurs vital per les organitzacions d'una altra manera.
No valen les organitzacions fordistes burocràtiques de tota la vida. Els treballadors del coneixement necessiten mecanismes de gestió de les seves relacions laborals que els facin sentir còmodes i compromesos amb la seva tasca innovadora. I per això s'ha demostrat que les estructures de tota la vida no van gaire bé. I setena i última, i acabo, nous mecanismes de relació entre treball i no treball. Teletreball, noves organitzacions del temps, tot el que envolta l'esfera del món laboral també s'està transformant arrel del canvi del món laboral. Vaig baixant, eh? Quarta idea. I en tot aquest procés d'economia, societat del coneixement, crisi i treball en xarxa, quina és la funció pública? Què ha de fer la funció pública? Doncs la funció pública ha de canviar el seu objectiu, al meu entendre. En els processos de globalització, el principal objectiu de l'activitat pública és, o hauria de ser, com he dit, el de capitalitzar l'economia en el seu llarg termini, amb un objectiu clar: sentar les bases perquè les economies siguin competitives en el llarg termini. Fixeu-vos que dic llarg termini i no curt termini. I no em vull entretendre aquí ara en la relació entre el curt i el llarg termini i els processos, i el que suposa això en els processos polítics. Però és molt important tenir present que l'administració en el procés de globalització no pot jugar a fer d'empresari. Ha de sentar les bases perquè l'activitat privada funcioni. I això vol dir un conjunt immens de coses que no tinc temps d'explicar, però des de la perspectiva de la tecnologia vol dir no només fomentar la inversió en tecnologia digital, sinó garantir amb èxit els seus usos. I aquest és un problema important que té l'economia catalana avui, que en general es pot dir, es pot afirmar que la tecnologia està instal·lada a l'aparell productiu i en les persones, però en fem un ús deficient, clarament millorable. I des de la perspectiva del sector públic, i ho deia el conseller una mica abans, és importantíssim que l'administració pública sigui eficient. Per què ha de ser eficient? Perquè només amb eficiència, només amb la introducció de mecanismes de treball en xarxa, serà capaç de donar i de prestar un millor servei en el nou context. Si no, tindrem problemes. És a dir, de la mateixa manera que avui un tram important de la població, entre els que em conto jo, no entén en el banc, no entenen haver de tenir relacions amb l'administració pública d'una determinada manera quan està positivament demostrat que es poden tenir d'una altra manera. I per tant és molt important destacar que l'administració ha de fer un esforç per prestar un servei eficient, eficaç i adaptat a les demandes de la gent que demanda el servei. Cinquena, i acabo. La qüestió del treball col·laboratiu, el programa Compartim. Jo me l'he mirat per sobre i crec que és una de les millors iniciatives, per no dir el millor, que s'ha dut a terme en els últims anys en qüestió de treball en xarxa d'administració. Per tant, felicitats a tots els que hi heu participat. No vull entretindre'm amb l'èxit del programa perquè em sembla que és evident. Jo només voldria posar manifest dues o tres coses al voltant del programa. Primer, i això en el món de l'empresa ja està molt demostrat, perquè el programa avanci i s'assoleixin en profunditat les reformes que necessita l'administració, és important, importantíssim, establir relacions de complementarietat. Entre què? Entre l'ús de la tecnologia, les noves formes d'organització i la capacitació dels treballadors. Està plegat de casos en els quals només la introducció d'una d'aquestes coses acaba generant més problemes que abans del canvi. En el món de les empreses és habitual amb la qüestió del comerç electrònic. Les empreses introdueixen plataformes de comerç electrònic i un cop les tenen, tenen un problema logístic i organitzatiu de tal magnitud que la introducció a la pràctica acaba generant més problemes que abans de fer comerç electrònic. Doncs això amb l'administració també pot passar. Si s'introdueixen pràctiques de treball col·laboratiu i a mesura que es van desenvolupant no es transforma l'estructura organitzativa i les pràctiques de gestió del recurs humà, és probable que hi hagi problemes, en especial les de capacitació del treballador, però també les de retribució. Al voltant d'això, acabo, al voltant d'això, dues coses finals. Primer,
En treball col·laboratiu passa una cosa que els economistes tenim una mica estudiada, que és la qüestió de les relacions d'agència. És la qüestió de la dificultat d'intercanvi, la dificultat, el treballar amb gent que té diferents tipologies d'informació. Llavors aquí es poden donar comportaments freeriders, que direm, comportaments oportunistes. I és molt important desenvolupar esquemes a partir dels quals, per exemple, la retribució vingui generada al voltant de l'aportació efectiva de cada individu al grup de treball. Perquè si no, aquesta és una de les coses, és un dels elements que pot frenar el treball col·laboratiu. Les dificultats de saber qui fa què i com ho fa poden generar problemes en el llarg termini. I l'última cosa és que en els treballs col·laboratius es generen coneixements organitzatius i que aquests coneixements organitzatius del grup s'han d'aprendre a gestionar. Bé, són 5 elements que jo vull destacar i res més. Gràcies.